Tanqueu els ulls, va. Ja podeu mirar. Ara Marc, fes treure de la capa la vareta. Oh, un aplaudiment! Troba un barret. Se'l mira per dins, per fora, li dona voltes, se'l posa, Va molt gran, se'l treu, Se'l treu. el sacseja. Se'l torna a posar. El conill ara ens explicarà, sense dir-nos què passarà aquí. El ficaré el dit i no hi està. I desapareixerà el dit? Ficaràs el dit aquí en aquest mocador? A veure, va. A veure. Molt bé, Dan, fantàstic. Posa el dit aquí. Oh! Un aplaudiment, ja no hi és el dit! Bravo! Jo no sé ni fer. Jo no ho sé. Ai, a veure, Marc, és que és superdifícil. Ja, però jo tampoc. Ai. A veure, què estic fent? La plata? Aquesta està al dator. I aquesta Què passa, Pol? No li cau amb el conill? Oh, un aplaudiment, bravo! Què ha passat, Martí? Què ha passat? No digues què ha passat. Martí, ha desaparegut la carta? Oh, un aplaudiment! Jo me'l ficaré aquí i llavors faré així i que dispari. I com així i faré així. Què fareu? Trucs separats o trucs junts? El Carlos anirà separat Sí. i nosaltres tres junts. Vale, perfecte. Qui comença? Jo necessitaré un buc. Primer agafaràs així. Més fort, Martí. Ho veieu, el vidal aquí? Sí. I ara faré que desapareixi. Uai, molt bé! Un aplaudiment! Dan, doncs dona tres pixels aquí. Que aquesta sigui més petita que l'altra. Ai, és que... Què ha passat, Dan? Explica'ns-ho. Estava baix i el petit estava aquí. Llavors els ha girat i el gran s'ha fet petit i l'ha ficat a dalt. I el petit que estava... Ja no el giraré una altra vegada. Què ha passat ara, Dan? Que ara el gran està al mateix lloc al de baix i el petit al de dalt. I el tamany? Oh! Un aplaudiment! Oi que hi ha un paper de
faré que es fiqui a l'altre cantó. Vale, aquell paper se n'anirà cap a l'altre costat. Dos. 3 cops, molt bé, David. Oh, un aplaudiment, ensenya'ns-ho bé. Com va? Saps què, Aina? No he sentit les mans, jo no hi ha ningú aquí, no? Jordi, veus això que no té res? Sí. Ho veieu? Sí. Sí. Pues ara faré que la pilota no baixi del tot. Però se t'escaparà? Oh. Però, molt bé, un aplaudiment, és una pilota voladora, eh? Escolta, Lucía, vine aquí davant, vine. Però si tu ens has ensenyat aquest cilindre i estava tot foradat, no s'ha escapat? Aquí està la màgia, eh? Perquè no s'ha escapat per baix. A veure aquest aplaudiment tan gros. Ensenya'ls-hi bé. Sí. I ara... D'aquesta manera l'apareixo. Un aplaudiment! No sento les mans. Aquesta moneda, mira, és així. El dit el ficaré, el David ficarà aquí el dit. Llavors faré així i no està. Oh, vale, d'acord. Vinga, doncs va, és igual. Vinga, David, prepara't. Espera que ho entendré. Si no ho entendré, no està. Faig així, agafo la moneda, faig així i Ué! agafarà, té que agafar una carta i jo faré, i jo Ens ensenyes les cartes, que no les veiem. Vale? I per què no les conec? Xxt, Martí. Vale. Ja veuràs. I què passarà ara? Què ha de fer, Matthew? Se l'ha de guardar? No, l'ha de ficar en un... Ara se la té que mirar bé. Mira-te-la bé. I ara la veuràs amb els altres sense que la veus. Ensenyeu-los que... Veieu, mireu-la bé, eh? Mireu-la I després l'haurà de ficar a la pila. mig. Ja ho sé. La fico dintre mig. Vale, que el Matthew no la vegui. L'has de ficar al mig. Ara... Aquí està. No. Ja sé. Hem de ficar... Ja està. No. Aquí està. No. Oh, És que és molt difícil. És molt difícil aquí. És que abans no tenia... Abans no tenia... Sí. ara, un aplaudiment, molt bé! Fort, fort. Encén